El canvi energètic. Imagineu-vos un món en què tota l'energia que utilitzem provingui del sol, del vent i de l'aigua, en què les cases produeixin més energia de la que gasten, en què els cotxes ja no contaminin. Soc la Cameron Diaz. Veniu amb mi a explorar les moltes maneres en què l'energia afecta la nostra vida quotidiana. Què tenen en comú aquests astronautes de l'Estació Espacial Internacional amb aquests habitants d'un poblat del Pacífic Sud i aquests indígenes d'una tribu de l'Amazones? Què té en comú aquest xeic del Golf Pèrsic amb mi, una actriu de Hollywood? I aquest conductor d'autobús d'un país d'Europa? Què uneix aquesta múixer d'Alaska amb aquests pescadors de l'oceà Índic i aquest submarinista de Tailàndia? Crec que quan els historiadors parlin de la nostra època, destacaran el gran desconeixement que tenim sobre l'energia. No parlaran tant de l'ús que en fem, i això que gastem quantitats extraordinàries d'energia, com del poc coneixement que en tenim. Molt bé, comencem pels astronautes. La bona notícia per ells, i per tots els que som a la Terra, és que el Sol és una font d'energia neta i abundant. La tripulació de l'estació espacial depèn totalment de l'energia solar per fer funcionar la nau, fins i tot per fabricar l'oxigen que respiren. Si no fos per aquestes plaques solars, els homes no podrien viure i treballar a l'espai. L'energia solar és llum solar transformada en electricitat i el seu potencial és enorme. Cada hora, el Sol inunda la Terra amb més energia de la que consumeix la població del planeta en tot un any. És una dada important, i que més de 2.000 milions de persones no tenen accés a l'electricitat. I així arribem a aquest poblat del Pacífic Sud. L'energia solar proporciona a aquesta comunitat una font fiable d'electricitat. Per primer cop, les famílies poden tenir el menjar a la nevera i els estudiants poden llegir quan es fa fosc. Quan les persones tenen accés a l'electricitat, també tenen l'oportunitat de viure millor. Aquí, a la selva de l'Amazones, aquesta tribu utilitza tecnologia solar per connectar els alumnes de l'escola a internet. Això comportarà que algun dia aquesta nena pugui enviar un missatge a un astronauta o, fins i tot, que es pugui plantejar estudiar per ser-ho. El nostre pròxim destí a la Terra és el Golf Pèrsic. Sota aquestes dunes hi ha el 65% de totes les reserves de petroli conegudes. Una dada que relaciona el nostre xeic, un ministre del petroli de l'Aràbia Saudita, amb tots els consumidors de petroli nord-americans. Els americans som una tribu del petroli. Cada setmana consumim el nostre pes en productes derivats del petroli. Cada setmana, uns 200 milions d'americans van a una gasolinera i omplen el dipòsit del seu vehicle. És el gran ritual americà. Tant si som rics com pobres, joves o vells, és el que més tenim en comú. I així arribem a mi, l'actriu de Hollywood. Poso el meu gra de sorra per reduir les importacions de petroli portant un cotxe híbrid. Gasta uns 4 litres cada 100 quilòmetres, gairebé 3 vegades menys que la mitjana nacional. Si tots els nord-americans tinguéssim un híbrid, podríem prescindir per complet de les importacions de petroli del Golf Pèrsic. I els cotxes híbrids només són el començament. Anem a fer una visita al nostre conductor d'autobusos a Europa. L'autobús que porta va amb una pila de combustible alimentada amb hidrogen. No és un motor de combustió. Les úniques emissions que produeix una pila de combustible són d'aigua i aire. Per tant, és un motor totalment net i molt silenciós. Les companyies automobilístiques d'arreu del món s'afanyen a crear cotxes propulsats per piles de combustible. Ben aviat anirem a una estació de servei i carregarem el dipòsit d'hidrogen en lloc de gasolina. I això explica per què aquest xeic i altres representants de la indústria petroliera comencen a invertir en energies renovables i en hidrogen com a combustible. I la nostra múixer d'Alaska. Durant anys, va saber que disposava del llarg hivern per entrenar els gossos. Fins ara.
Resulta que els habitants d'Alaska són uns dels més afectats pel canvi climàtic. Els gasos d'efecte hivernacle provinents de l'ús de combustibles fòssils han provocat un augment rècord de les temperatures. Això implica que els hiverns s'escurcin, que el glaç es fongui i que hi hagi més espècies en perill. I això fa que la nostra múixer d'Alaska tingui alguna cosa en comú amb aquests pescadors de les Illes Maldives a l'oceà Índic. A causa de l'escalfament global, molts països illencs veuen com el nivell de l'aigua del mar va pujant lentament des de fa anys. Si la situació no canvia, aquests pescadors i molts altres es convertiran en refugiats mediambientals. I quin és l'efecte del canvi climàtic sobre el món natural? Joies marines irreemplaçables, com aquest escull coral·lí de Tailàndia, podrien desaparèixer per sempre si les temperatures continuen augmentant. I això significa que el nostre submarinista podria formar part de l'última generació que va poder contemplar aquesta meravella vivent. Penseu-hi, tot està relacionat. De manera que el pròxim dia acabareu davant d'una sortida de sol o us encanteu mirant com passen els núvols. Penseu com la tècnica que permet tenir una estació espacial també millora la vida de la gent de petits poblats. Com les decisions que prenem en una gasolinera poden determinar el futur que ens tocarà viure. I com la nostra dependència continuada dels combustibles fòssils podria amenaçar les persones i la fauna i flora del planeta. Aquest problema ens afecta a tots. Tenim l'oportunitat de fer el canvi energètic, de passar de consumir quantitats enormes de combustibles fòssils a utilitzar un sistema energètic més net basat en tecnologia eficient i en energies renovables. Si fem aquest canvi, el futur que ens espera és magnífic. El jovent d'avui dia som responsables del futur. És possible. Hi ha alternatives. Crec que és molt important entendre la relació que tenim amb l'energia, perquè som el jovent del país i hem d'estar preparats pel que s'acosta. M'interessa molt com es genera l'energia solar i com la podem utilitzar, i el que penso és, per què no en fem servir més? La veritat és que no sé d'on provenen les energies renovables. És importantíssim que deixem d'utilitzar combustibles fòssils. Són combustibles que han trigat milions d'anys a produir-se i que nosaltres esgotarem en poques generacions. Omplim el dipòsit i paguem amb targeta de crèdit sense pensar d'on ve aquell combustible. És increïble la dependència que tenim actualment d'una sola font d'energia. Fins on arriba l'enginy dels arquitectes? Penseu en un arbre. Quants arquitectes podrien aixecar un edifici clavat a terra que produeixi oxigen, reculli aigua, proporcioni un lloc per viure a centenars d'espècies, generi sol, utilitzi energia solar com a combustible i s'autorepliqui? Quants edificis coneixeu que produeixin oxigen? Això que us dic, aquesta idea de construir edificis que semblin arbres és realment possible. Com a arquitecte, m'he de guiar per la llei de la gravetat. No és només una bona idea, és la llei. I del que es tracta és d'observar a la naturalesa i dir quines altres lleis hi ha per les quals també ens hauríem de guiar? És curiós, quan no respectem les lleis naturals, el que més ens preocupa és l'accés. Però si respectem les lleis naturals, l'accés és positiu. La idea, doncs, de fer edificis que semblin arbres implicaria que la gent digués «Mira, estan fent un altre bloc de pisos, produeix energia, genera oxigen i purifica l'aigua. Que bé, tant de bo n'hi haguéssim més. I estem treballant perquè els edificis del futur siguin com éssers vius. Al Ford Rouge Center, la nova planta de muntatge de l'empresa automobilística Ford, hem creat un hàbitat de 5 hectàrees sobre el terrat. És a dir, aquesta fàbrica produeix oxigen. I hem plantat crespinells. Són unes plantes mediterrànies que poden sobreviure en l'ambient sec que sol haver-hi en un terrat a l'estiu. Utilitzem aquestes plantes perquè absorbeixin aigua i creïn un hàbitat. Utilitzem la naturalesa com a eina. El Ford Rouge Center és un edifici històric, una fàbrica emblemàtica de la primera revolució industrial.
És un lloc on per un costat hi entraven el carbó i el mineral de ferro i per l'altre sortien els automòbils, tot en un mateix lloc. Ens hem d'imaginar les matèries primeres entrant per un extrem i els productes acabats sortint per l'altre. És una imatge molt gràfica de la producció en cadena, però tot plegat es basa en el concepte que anomenem del bressol a la tomba, ja que agafem el material que necessitem de la terra, el convertim en cotxe i després l'abandonem en un abocador o el llancem com sigui. I si analitzem aquest procés des de la perspectiva històrica, veurem que hem de reconvertir aquesta idea del sistema lineal en un sistema cíclic. El que volem és seguir les lleis naturals. I el que veiem és que a la naturalesa residu és igual a aliment. El residu que produeix una cosa és l'aliment d'una altra cosa. Per tant, no hi ha residu en si. Nosaltres, doncs, no diem que cal minimitzar els residus, allò del reduir, reutilitzar, reciclar. No diem això. El que diem és que s'ha d'eliminar el concepte de residu. Hem de passar a un sistema industrial basat en el del bressol al bressol, en què reutilitzem els plàstics i els metalls una vegada i una altra i una altra. I ara arribem a la qüestió de l'energia. La naturalesa funciona amb el sol, funciona amb l'energia provinent del sol. El sol proporciona 5.000 vegades més energia de la que els éssers humans arribarem a necessitar mai. És com si ens toquessin del banc i ens diguessin que tenim 5.000 vegades més diners dels que necessitarem mai per viure. Suposo que ens replantejaríem l'economia domèstica, oi? Doncs crec que com a cultura ens hem de replantejar l'ús de l'energia solar. En aquest moment de la història, els éssers humans ens hem de parar a fer inventari dels nostres edificis i començar a imaginar com seria un edifici realment intel·ligent. I si ens parem a pensar-hi, els nostres són ben desastrosos. Per exemple, tenim la idea que una casa és una màquina per viure-hi i l'hem omplert de màquines que utilitzen energia. Si tenim fred, gastem energia, i si fa calor, gastem energia. I ara hem entès que aquesta idea de viure en una màquina no està feta necessàriament per les persones. Ens hem d'imaginar un edifici com si fos un arbre, ens hem d'imaginar una casa que tingui plaques solars a la teulada, que tingui bombes de calor geotèrmiques molt eficients, que són com les arrels que la casa clava a terra, on la temperatura és d'uns 13 graus. Per tant, refrescar l'ambient d'una casa a l'estiu és relativament senzill i a l'hivern és al revés.